100 obres escrites i gairebé no ho coneix ningú. Va ser un defensor de la nostra llengua i de la nostra cultura a mitjans del 1800. Aquest potser va ser l'escriptor més rebel de la seva època. Estem parlant de fa dies, del segle XIX, quan les classes socials eren molt marcades, quan la diferència entre la gent era molt més evident que ara, quan la burgesia barcelonina tenia un paper molt important en la cultura d'aquell temps, quan el català no s'escrivia, ai! Ni es llegia. Ai, que fotut que estic! Tot l'entrecuix amb un suc blanc m'enguixo. M'escaldo les tavelles i cada mica que per força pixo em fa veure les estrelles. En entrar triomfant a Barcelona, satisfet d'haver tret gent tan porca. I com perla afegida a ma corona afegíem un regne, el de Mallorca. M'esperava la reina amb les seves dolçures de l'amor. I ses cuixes, ai, ses cuixes, tan blanques, ai, tan grosses, semblaven dues columnes de setí folrades. I aquelles pantorrilles, que precioses, amb mitges blanques, tot nevades. Un culet més bufó que una sombrilla. I entremig de les cuixes ressalau aquell grapat de pèls que negre brilla sobre aquell ventre fi com mantecau. Enfadar-vos, però ja sabeu, al parlar-vos, que la pixa no vol raons. I és que per ventura no hi ha, allà darrere el teatro, cases bones i barato, on poder anar a cardar. Per cotxines que han estat fent mamades com villanes, a les putes catalanes havem tret de la ciutat. I afegeix, si el rei és brau i Aragó això no li plau, a Tunis vingui Aragó. Aquell cap més monarca, cap altre sobirà, que estimat tant el poble i mai l'estimarà, va ser fidel al pacte i amb seny va legislar, va ser un rei català. Sense fer grans escarafalls, però de pares a fills, cal continuar ensenyant la nostra cultura, les nostres tradicions i les nostres raons. Amb orgull, amb la mirada serena, però ferms, cal que continuem sent el que som, catalans fins al moll de l'os.